Avui a Lleida i ha repassat l'actualitat futbolística, en especial la del Barça. L'exentrenador culer ha ressaltat el bon paper del club aquesta temporada, així com la gran tasca que està realitzant Pep Guardiola. Cruyff també ha parlat sobre Boyan, al que li veu un gran futur. Boyan tampoco no es fácil hacer competición con Messi, con Harry, con esto, con lo otro. Entonces el chico joven, me imagino viendo entrenando con aprendo mucho y se ve casi todos los partidos, cada día va un poquitín más. Si era un poco exagerado que él será titular y un Harry o Teto o Messi serán suplentes. Entonces no lo veo como un suplente, lo veo con uno que tiene mucha capacidad y con el aprendizaje de ahora cada día va un poco más. Si has hecho una temporada como lo han hecho ahora y ya tienes 2 títulos, lo que tienes que dejar es su corazón. Entonces, en ese sentido, yo espero que ganan, porque pueden culminar un año excepcionalmente bien. No solo en resultados, pero también en juego, que está casi admirado por el mundo entero. El lleidatà Gerard Piri s'ha proclamat campió del 5è torneig de golf ICG Software que s'ha disputat a les instal·lacions del Raimat Golf Club. Entre els participants més il·lustres d'enguany ha destacat Johan Cruyff, a qui sentíem parlar fa uns moments. Julio Salinas i Miquel Àngel Nadal no han pogut venir finalment, però això no ha restat espectacle a un torneig amb 117 participants i que l'any vinent, amb motiu dels 25 anys de l'empresa organitzadora ICG Software, promet donar un salt qualitatiu a la recerca de la consolidació d'aquesta prova dins del calendari golfístic. Ja portem el 5è torneig i esperem que l'any que ve, a més, l'any que ve que fem els 25 anys d'empresa, volem fer que sigui molt més sonat aquest torneig de golf. Ja ho anirem dient, però realment volem que sigui un event que quedi en permanència i que tothom compti en voler-hi jugar. Tornem a parlar de futbol. Els jugadors del Lleida ja han acabat el curs amb una classe força més relaxada